a qui ens fan pagar impostos? Doncs als sectors de classe mitja, els treballadors, que tenen capacitat de control sobre els seus ingressos, sigui a través de l'IRPF, sigui a través de l'IVA. Però tots els altres mecanismes, la SICAP, les estructures de pagament d'impostos empresarials, etc., són molt més complicades. És a dir, la SICAP, sabeu que és aquesta estructura que hi ha, doncs, dels més rics, que creen una mena de societat familiar amb altra gent, pagant un 1%. Però per què pagar un 1%? Perquè l'Estat diu, com a mínim, no s'emporten els diners. Aquesta és la hipòtesi. Per això els han de fer el més barat possible, perquè com a mínim els tenen controlats. L'última declaració de l'Agència Tributària sobre l'impost de beneficis empresarials es considera que el que haurien de pagar les empreses com a promig és el 30%, el balanç de l'any passat va ser que van pagar el 14%. Què vol dir això? Que van estafar? No, que tenen molta capacitat per, d'alguna manera, pagar menys del que haurien de pagar. Estem parlant dels que paguen. Perquè hi ha famílies molt importants catalanes que se'ls he descobert també, doncs, que tenen paraïsos fiscals, etcètera, etcètera, no? És a dir, i per tant, diguem-ne, hi ha no només el senyor Soros, no, sinó persones molt conegudes, vinculades a empreses molt significatives d'aquest país, per exemple el senyor Escarulla, doncs aquests senyors tenen presència significativa a paraïsos fiscals. Això què vol? Vull dir, clar, tota la lògica socialdemòcrata es basa en la idea de que el capitalisme és dolent, però som capaços de reformar-lo i de domesticar-lo. Però per com ho fem això? A través d'un mecanisme de reforma, que vol dir, vosaltres accepteu que podeu guanyar tots els diners que vulgueu, però n'heu d'anar pagant, perquè si no la cosa serà pitjor. Al final la gent es rebel·larà, no? Però clar, aquest mecanisme avui no existeix. Si a més això es combina amb una estructura global també de mercat, en la qual, diguem-ne, la capacitat de traslladar productes d'un lloc a un altre és, diguem-ne, espectacular si ho comparem amb lògiques de caràcter internacional, i afegim 24 hores de bolsa contínua, els estats estan desbordats per tot arreu. Ja fa molts anys que el senyor Jospin, que és un polític socialista francès molt important, que va ser primer ministre a França a l'època que el Chirac era president, per tant hi havia cohabitació, que se'n diu, doncs el senyor Jospin, amb una roda de premsa, li van dir: què pensa fer el govern francès davant del fet de que l'empresa Michelin ha anunciat que acomiadarà 4.000 treballadors i el mateix dia ha dit que tenia el 20% més de beneficis que l'any passat? Diu, això hauria de passar alguna cosa, aquesta empresa és francesa, vostè és el primer ministre francès, el Partit Socialista té majoria absoluta a l'Assemblea Nacional Francesa, què pensen fer? Diu, no podem fer res, va dir el senyor Jospin, perquè si intentem fer alguna cosa, l'empresa Michelin començarà a tancar plantes aquí de producció i les anirà traslladant cap a fora. Clar, llavors molta gent a França, com nosaltres, aquella nit devia preguntar-se, això de la política de què va exactament? No? Perquè clar, quan fa la campanya electoral no ens diuen que no poden fer res. No? Vosaltres heu sentit alguna vegada en una campanya electoral que diguin que no poden fer res? Diuen, aquests són els problemes, aquestes són les solucions. Llavors el que van a dir, si em torneu a donar confiança, això s'arreglarà. I el que no van a dir, si em voteu a mi, això s'arreglarà. No? Heu notat molts canvis des de que manava el Partit Socialista al Partit Popular? Alguns sí. Altres en sentit positiu. Per exemple, ha sigut el Partit Popular el que ha limitat els sous dels bancs que estaven, diguem-ne, dintre del FROB. Hi ha hagut algunes mesures, ha augmentat els impostos. Quan el senyor Zapatero ens havia dit que era d'esquerres baixar els impostos. Ara han augmentat els impostos. Sí, bueno, evidentment hi ha canvis, d'acord. Però el que vinc a dir és, hi ha una llarguíssima continuïtat de la política econòmica. La política econòmica és una política econòmica, és a dir, jo me'n recordo el debat Rubalcaba-Rajoy abans de les eleccions, quan en un moment determinat el senyor Rubalcaba va dir, bueno, lo que tenemos que hacer es pedirle a la Unión Europea que nos dejen un poco más despacio. No? O sigui, en el fons estava, diguem-ne, d'alguna manera assumint que la política, el que estaven discutint, no podien ells donar-hi resposta. I ho hem vist, no? El famós 10 de maig del 2010, el senyor Zapatero amb les declaracions al Congrés de Diputats, la carta aquesta famosa que els hi van dir el que tenien que fer, cada vegada que hi ha algun canvi, el senyor Rajoy se'n va veure la senyora Merkel
i li pregunta si ho fa bé o no ho fa bé. És obvi, no?, que el factor de, el concepte de sobirania, ja no parlo del senyor Mas, i del govern dels millors, estic parlant ja del cas del Partit Popular, no? No, m'estic referint al que és l'àmbit de la política, és a dir, la capacitat actual dels estats-nació per controlar, regular i fer quadrar, diguem-ne, els números des del punt de vista de la relació entre impostos i polítiques de benestar és molt complicada, sobretot quan més, d'alguna manera, més dependent és d'aquesta economia de l'exterior en molts casos, no? I quan s'han optat per certes línies de creixement econòmic determinades, no?